si podemos terminar el año todos más contentos. Molt bé, gràcies. A tu. Deixem l'Isaac Cuenca que gaudeixi d'aquests focs artificials per celebrar aquest ascens del Sabadell a la segona divisió. I tant que sí. Aquí es tanca la temporada a la nova Creu Alta. La temporada que ve ja a segona divisió s'ha tancat amb una victòria sobre el Múrcia. Queda el partit de tornada i això es tancarà amb aquests focs artificials que són el fi de festa d'una magnífica temporada. Ara ja es tanquen del tot els llums de l'enllumenat artificial de la nova Creu Alta mentre continuen sonant els petards i aquests focs artificials. Ens quedarem, doncs, amb aquesta bonica imatge des de Sabadell. Moltíssimes gràcies, Jordi. Adéu-siau. Estarem demà en aquest partit Mirandés-Badalona. Mirarem de donar-li sort al conjunt de Manolo Márquez. I mentrestant ens quedarem aquí a Sabadell veient aquest bonic final de festa. La veritat és que és una bona manera de tancar la temporada, tot i que encara queda un partit oficial, però el Sabadell ha fet mèrits doncs més que suficients per ser on és i per ser on serà la pròxima temporada. Acabar una temporada així, Jordi, doncs és el que als futbolistes més agrada. Desitja, clar, és el que més desitja, que tinguis èxit i sobretot que l'equip doni la sorpresa com l'ha donat el Sabadell. Sent primer i després a la primera eliminatòria ja pujant a segona. Realment és un èxit extraordinari i ara hi ha que pensar doncs, en mantenir-lo. Això també és una altra història una miqueta més complicada però no pas impossible. Ara caldrà veure com quedarà la plantilla per la pròxima temporada. Aquí la majoria del públic de la nova Creu Alta que ha anat fent costat a l'equip. Segur que la temporada que ve amb encara major presència de públic, perquè evidentment en una categoria superior doncs també hi ha més ganes de venir a veure alguns equips. L'any que ve jugarà aquí, per exemple, ni més ni menys que el Deportivo de la Corunya. Els equips que han baixat de primera divisió, doncs clar, es trobaran amb equips que hauran pujat de segona B, és el cas del Sabadell. I equips com el Deportivo jugaran la temporada que ve aquí a la nova Creu Alta. Magnífic l'espectacle de llum, de petards que ha preparat el centre d'esports com si fos una festa major. I això que es patia al llarg d'aquesta tarda, perquè amb la pluja que ha caigut aquí a Sabadell, a la comarca, als voltants, a bona part de Catalunya, es patia perquè, esclar, si s'hagués posat a ploure aquesta tarda-nit, doncs probablement hauria pogut esgarrar aquesta festa. Afortunadament no ha estat així. I la nova Creu Alta està celebrant el que de fet ja va celebrar diumenge passat amb la rua que va començar aquí a la porta de tribuna de la nova Creu Alta. Es va passejar pels carrers de Sabadell i va arribar fins a la plaça de Sant Roc. Allà 5.000 seguidors del centre d'esports es van congregar per celebrar l'ascens al costat de l'equip que va sortir a la balconada. I avui això sí que ja és la traca final. Pràcticament no s'ha mogut ni una ànima. Els aficionats veient-ho des de la graderia, els jugadors que són a peu de camp, són davant de la seva pròpia banqueta, els jugadors del centre d'esports Sabadell, sí que han marxat els del Múrcia, però els del centre d'esports estan evidentment gaudint d'aquesta festa, gaudint d'aquest espectacle dels focs artificials. M'imagino la gent que no ha vingut avui al camp, però que des de qualsevol punt de Sabadell estarà escoltant els petards que sonen amb estridència i veient també l'espectacle de color. Segur que a molts edificis molta gent haurà sortit al balcó, haurà pujat al terrat per veure aquest espectacle, com si es tractés d'una finalització de festa major de la ciutat.
Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do l'espectacle. No se n'ha estat de res, La gent del Sabadell. Un espectacle que ja fa ben bé 3-4 minutets que ha durat. La traca final per posar fi de festa. Doncs el que dèiem, ara sí ens acomiadarem des de la nova Creu Alta. Moltíssimes gràcies, Jordi. Adéu-siau. Ens hi veiem demà en el partit del Badalona i endavant, a seguir.